Havets de saber que l'any de les pluges fou una època plena de mals auguris per a tothom. Els pobles, les masies, les viles, els convents i els castells estaven sotmesos pel mal. Hi havia una impenetrable sensació de culpa, producte del pecat. En algunes de les cases principals agonitzaven els hereus, com si s'hagués d'acabar el món. L'espectre de la mort campava arreu. Les campanes de les esglésies, els monestirs i les catedrals repicaven amb desordre, per la qual cosa els savis, els il·luminats i els sangs exhortaven a fer penitència. Comtes, barons, bisbes, abats i vassalls havien la flaire de la mastrogança i es preparaven per al judici final. La resurrecció de la carn els faria retrobar amb els estimats absents, amb els pares propis i els pares de sos pares i encara els pares de sos pares, tots morts enllà dels temps. El dit any fou una època dolorosa per a tothom i a mi em va esdevenir la dissort de les dissorts. Vaig caure, víctima d'una ràtzia, en mans d'uns mals homes, uns corsaris assassins que m'infringiren la pena de galeres. Només tenia uns 12 anys i en aquelles condicions deplorables en viuria ben pocs. Els rems de la nostra galera a borda pesaven com un ase mort. Pel cap baix, cascun mesurava uns 11 metres de llarg i la pala era tan gran com la porta del campanaret de l'església de Santa Maria. Calien 4 homes per bogar. Els penats no ens podíem moure del banc on estàvem engrillonats amb altres companys. Ens encabíem entre el fustam de coberta i quan teníem fred ens tapaven amb roba de sac, mida de la salabró de la mar. Com que ens havien lligat de per vida, ens fèiem les necessitats al damunt i tot podia com un corral de porcs, corull de fems. Això passava a totes les galeres i era sabut que quan un condemnat es posava malalt, se'n desfeien i seguidament el llançaven a l'aigua fosca de la nit. Un penat fort i sa, estranyament arribava a sobreviure 2 anys. I molts no arribaven de Quaresma a Tots Sants. Per a mi, allò era una llarga travessia cap a la mort. Aquell infern que ens descrivia el monjo Sanfred, el prevere des de la trona del monestir de Ripoll, no era pas pitjor. La desgràcia també va esdevenir-se a la terra de ningú. Calmaven els udols dels llops, les bèsties esquerpes, que mai baixaven de les muntanyes i que ara s'atansaven famolenques fins a la vora de l'aigua, a la recerca d'alguna presa. Confirmaven els estols d'estornells que aquella tardor van omplir el cel fins a crear immenses taques negres que creuaven la badia, presagiant un cataclisme. Volaven tremolosos, com la por que llima la paciència dels homes abatuts.